13 d'octubre de 1920, del que enguany, el 2020, celebrem el centenari amb exposicions, concerts i que la Fundació Pau Casals projecta d'una forma molt intensa, es commemora, doncs, el centenari d'un naixement singular, el d'una orquestra. Una orquestra de 80 a 90 persones no és pas un fet baladí ni menor, és una acció d'una certa envergadura. Requereix una logística que es treballa molt bé, Pau Casals s'hi dedica, ell pensa que l'orquestra és el gran instrument del músic i, per tant, aquesta il·lusió la voldrà reeixida, la voldrà feta, i aleshores s'envolta d'un matrimoni singular, del Felip Capdevila i la Francesca Vidal, que seran el gerent i la gran secretària de l'entitat, i d'un personatge molt notable, que és Joaquim Pena, que serà l'intel·lectual, el cap de premsa, el cap d'activitats, etc., de la iniciativa. I l'orquestra viatjarà poc, tot i que anirà a París l'any 24 per els Jocs Olímpics o per Catalunya, a pocs llocs, a Sant Feliu, al Vendrell, a Girona, però sobretot a Barcelona, amb els dos grans temporades, la d'estiu i la de tardor, perquè molts músics formen part de l'orquestra del Liceu i han de compaginar les dues activitats, i aconseguiran uns notables resultats. Les audicions, diu Pérez Treviño, poques que coneixem de l'orquestra, són d'una qualitat insuperable. Quin era el secret de l'orquestra? Que feien uns assajos aprofundits, rigorosos i constants, que hi havia l'excel·lència del director que hi jugava fort, que estaven ben pagats, molt ben pagats. Per cert, Casals eixugava el dèficit que es produïa amb aquesta activitat tan poc subvencionada pels poders públics, i l'orquestra Pau Casals representa un dels moments culminants de la música catalana.